Sol presenta Bon dia Tarragona amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia i bona ràdio. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de dilluns. Avui és 8 de maig. Avui, per cert, és el Dia Mundial de la Creu Roja i aquí al programa ho volem celebrar, ho volem commemorar entrevistant Eduard Martín, el coordinador de l'entitat a les comarques de Tarragona, del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre. Eduard Martín, molt bon dia. Hola, molt bon dia a tots els oients. Què representa celebrar el 8 de maig, el Dia Mundial de Creu Roja? Bueno, per nosaltres sempre és una data molt significativa, no? Perquè podem visibilitzar o fer palès, no?, a la població i, evidentment, a totes les persones, no?, que conformen la nostra organització, tant el voluntariat, voluntaris, voluntàries, com els socis, sòcies, no?, que també, doncs, lògicament, en les seves aportacions, doncs, ens ajuden a tirar endavant tots els programes, projectes que desenvolupem, i, evidentment, també el personal tècnic de la casa. Llavors, bueno, és un motiu de celebració en què moltes vegades aquestes celebracions, no?, doncs, bueno, són per circumstàncies, no?, de problemàtiques que, no?, doncs, que hi ha a la nostra societat. Ara parlarem d'aquestes problemàtiques i dels programes que engega Creu Roja. Abans, però, a grans trets, una mena de fotografia de Creu Roja a Tarragona a dia d'avui. Quants professionals, quants voluntaris en números rodons, a quantes persones calculen que arriben com a Creu Roja a la demarcació de Tarragona? Bueno, nosaltres, de personal laboral, hi ha 220 persones. Ara, tret de la temporada de platges, hi ha un increment també de personal. D'aquestes, bàsicament, hi ha 120 persones a l'oficina provincial de Tarragona i 100 a la resta de les 21, no?, representacions o localitats a les que tenim presència a les nostres comarques. Uh-huh. En quant als socis, sòcies, tenim 23.000 persones que també ens ajuden en les seves aportacions, tal com hem dit al principi, no?, de l'entrevista, no?, aportant davant aquests programes, projectes que desenvolupem, i després també a les 3.140 persones que tenim voluntàries, que també, evidentment, en la seva acció voluntària, doncs, ens ajuden a portar a terme tots aquests projectes. I han calculat a quantes persones poden arribar a ajudar d'alguna manera o acompanyar en els diferents programes que realitzen? Bueno, ara, o sigui, hem portat a terme 196.000 intervencions, no?, i en aquestes intervencions hem atès a unes 57.048 persones. Estem parlant de l'any passat, del 2022. Sí, dades del 22, 57.000 persones gairebé 60. Durant el 2022. Correcte. Doncs parlem d'algun d'aquests programes. Si n'hi ha un que segurament ha agafat un protagonisme especial en els darrers mesos, arran de la guerra d'Ucraïna, és el programa dels refugiats. Creu Roja ja des de fa temps atén persones estrangeres que venen al nostre país i que demanen asil, que demanen refugi, però suposo que el 2022, des de l'esclat de la guerra, de la invasió russa d'Ucraïna, s'ha produït un augment exponencial. Quines dades tenen i com ha anat tota aquesta atenció a persones refugiades, siguin d'Ucraïna o d'altres països? Bueno, per nosaltres ha sigut una prova de foc, d'alguna manera, en el sentit de que, clar, volumètricament ha sigut un increment molt important, exponencial, del número de persones que hem atès, no? Nosaltres vam atendre el 2021 a 362 persones i el 2022 a 3.550. El qual vol dir que ja denota una mica quin és l'increment, no?, en quant a l'atenció al col·lectiu de persones, no? També ha sigut, bueno, una prova de foc, tal com deia abans, en el sentit de que, bueno, totes aquestes persones han fugit d'un conflicte bèl·lic i d'alguna manera no ha sigut una arribada ordenada a l'ús, no? Perquè, clar, nosaltres quantitativament, quan aquí les persones anaven arribant d'una manera, diríem, més pautada o més mesurada. Clar, això ha sigut tot un volum de persones molt important en pocs mesos. Bàsicament, també la via d'entrada pràcticament era a través del Prat, Barcelona, de l'aeroport, i després també de l'estació de Sants, en la qual nosaltres hem sigut també la tercera província a nivell de l'Estat en un número més important de persones ateses, no?, en aquest cas, ucranianes. I què han fet durant aquests mesos, Creu Roja, que ha fet? Perquè aquí hi ha com diferents fases, no?, en l'acollida, la més urgent, podríem dir, i després segueixen amb altres fases amb persones que es van quedant al territori. O sigui, bàsicament, nosaltres aquí el que fem és aquesta primera acollida. En aquesta primera acollida el que està donant bàsicament és la resposta a les necessitats bàsiques, que era l'allotjament i la manutenció. Posteriorment hem anat treballant i també coordinadament en les administracions, no?, tant a nivell local com també, no?, la Generalitat, tot el tema ja, i també estatal,
tota la qüestió documental d'aquestes persones, és a dir, tots els permisos, en aquest cas, no, per poder treballar i poder viure legalment, no, aquí al nostre territori. Amb totes aquestes persones després també s'ha anat fent tot el que és el suport psicològic, no? Tota l'atenció jurídica que hem comentat abans, i després tot aquest seguiment social, que el que anem fent és un acompanyament, no, en aquestes persones perquè es puguin integrar aquí a, la, bueno, a les mm-hmm. nostres comarques, no? O al nostre territori. Tot això també, evidentment, acompanyat i en una coordinació també amb els serveis de salut, també amb educació per al tema d'escolarització. Tenim de tindre present que aquí també n'hi ha moltes famílies que han vingut i bàsicament també dones amb fills a càrrec, no? Menors, que evidentment hi havia un tema també d'escolarització, que no és un tema menor, i que també tot això s'ha anat fent coordinadament en ensenyament, no? Vull dir que penso que per tots, totes ha sigut, doncs, bueno, el que hem dit abans, una qüestió de treballar més en xarxa, més transversalment, en molts àmbits, i que després també volumètricament, ja torno a dir, que hem sigut la tercera província a nivell de l'Estat, no? Amb més número de persones que hem acollit de nacionalitat ucraniana o provenients també d'Ucraïna, perquè evidentment a Ucraïna també hi havia persones que vivien, no, legalment i treballaven allí, però que no eren de nacionalitat ucraniana i que també, evidentment, doncs, per circumstàncies, no, del conflicte bèl·lic, han tingut de sortir del seu país, no, en aquest cas d'acollida, que era Ucraïna. Sí, continuem parlant bàsicament d'aquesta població que ve d'Ucraïna. Ja s'ha acabat d'alguna manera el flux d'arribades i fins i tot han notat gent que se'n torna al seu país o no? No, o sigui, tornar d'una manera, vaja, majoritària no és el que nosaltres hem detectat, no? El que sí que és veritat, doncs, bueno, que moltes vegades aquestes persones cada vegada més, doncs, van tenir més autonomia, no? Moltes també ja es van integrant més i algunes sí que han tornat al seu país, però vaja, no és una quantitat significativa. I encara continuen arribant o no? No. Nosaltres ara en aquests moments, més aviat el programa està en una situació més de davallada, d'anar donant sortida i anant una mica estabilitzant i quedant-nos evidentment sempre amb aquelles persones més vulnerables, no? Que tenen menys capacitats, no? I que tenen menys possibilitats d'integrar-se. I al marge del cas d'Ucraïna, que ha esclatat el 2022, que suposa aquest increment espectacular de les xifres, en refugiats d'altres països, d'altres nacionalitats, van arribant, com se'ls atén? És a dir, Creu Roja d'alguna manera fa la mateixa gestió que en el cas d'Ucraïna? Correcte, o sigui, nosaltres aquí no hi ha cap diferència, o sigui, el que sí que realment és una qüestió que he dit abans, més de volumetria o volumètrica, però vaja, els procediments i l'atenció és exactament igual en indiferent del país d'origen i qual sigui la problemàtica per la qual la persona, no, es veu abocada a sortir d'aquest país d'origen, no? Uh-huh. És igual que sigui per un motiu d'un conflicte bèl·lic, que per una qüestió de religió, ètnica o sexual o d'altres problemàtiques que malauradament, doncs, bueno, no tots els països, doncs, estan en una situació més normalitzada a nivell, no, democràtic o de qualitat, no, de vida. El nivell d'integració social, el nivell d'inserció fins i tot laboral és molt baix, malauradament, per a aquestes persones, siguin d'Ucraïna, siguin de l'Àfrica, de l'Amèrica Llatina o de qualsevol altre lloc del món? Bueno, realment nosaltres també tenim un projecte en col·laboració que hem tingut durant anys, no? Adreçat a persones sol·licitants d'asil, adreçat, bueno, a tot el tema, a treballar tots aquests temes d'ocupabilitat, i la veritat que els índexs que hem tingut, no, en aquest cas d'inserció laboral, han sigut prou significatius, no, de gairebé un 30-35%, el qual penso que són uns indicadors prou elevats, no? Intentem fer cursos de capacitació, no, professional, doncs, adaptats també, no, als perfils d'aquestes persones que venen. Fem també uns temes d'intermediació també en empreses per intentar sensibilitzar també, no, sobre la importància de que puguin també oferir, no, llocs de treball i que les puguem després inserir. I, bueno, tota aquesta feina des del Departament d'Ocupació, doncs, es fa una mica, diríem, a mida, amb el sentit, bueno, de veure quins són els perfils, quines són les sortides professionals, la qualificació també que tenen, i, bueno, i després tot aquest tema d'intermediació en les empreses, que no és un tema menor, que pensem que, bueno, que després dona uns índexs prou elevats o bastant raonables, no,
vaja, d'inserció laboral. Mm-hmm. Hem començat l'entrevista amb Eduard Martín parlant de l'atenció a les persones refugiades, però Creu Roja ja des de fa temps, i segurament encara més aquests últims anys amb l'esclat de la pandèmia, doncs dedica uns quants programes a atencions bàsiques, a cobrir necessitats bàsiques de la població més vulnerable. En aquest sentit, hi ha diferents programes, en podem destacar un, que hi ha el sistema de targetes Moneder. Tot aquest col·lectiu, senyor Martín, cada cop és més gran, m'imagino, i no sé si han notat especialment des de l'arribada de la pandèmia, des de l'esclat de la pandèmia ara fa 3 anys de la Covid, un increment del nombre d'usuaris. Vull dir, nosaltres, a nivell de lo que seria d'atenció a persones en situació d'extrema vulnerabilitat, no? Tal com ara comentaves, que és tot el tema de cobertura de necessitats bàsiques, que pràcticament estem parlant de tot el tema de lo que seria higiene i alimentació, es mantenim en unes dades més o menys estables, vull dir que no denotem grans increments, vull dir que bàsicament el número de persones que entenem són les mateixes. D'alguna manera sí que és veritat que, bueno, és el que has dit tu, que vull dir que quan no sortim d'una pandèmia entrem en una situació, no, de, bueno, d'una economia que tenim global, que la qual, doncs, bueno, també ja veiem els productes de primera necessitat, no? I tot el tema de la inflació, hipoteques, etc, que també, bueno, el que fa és que, malauradament, aquest número de persones que tenem mai acabi de baixar, no? I que aquestes xifres sempre es mantenen més o menys... I de quines xifres estem parlant? Orientativament, sobre unes 30.000 persones. Unes 30.000 persones, sí, d'aquestes 56 que hem dit que teníem, no?, a nivell de tota la província... Més de la meitat és per cobrir necessitats bàsiques. Aquí estem parlant bàsicament d'aliments i d'higiene? Bueno, aquí nosaltres, tal com has comentat, tenim diversos programes, projectes o una cartera de recursos que intentem donar resposta, no?, a les persones, des dels aliments que tenim també de la Unió Europea, del programa aquest que tenim per atendre aquest col·lectiu, que parlem aquí d'alimentació i productes secs. Després també, evidentment, tenim diversos projectes també de l'IRPF en finançament de la Generalitat, que el que donem resposta és a tot el tema de lo que seria habitacional, d'habitatge, el pagament o ajudes per pagar també ajuts de lloguer. Després també, amb unes altres línies, amb la Generalitat, que també tenim, serien de tots els projectes aquests de la COSPE, que tenim també pel retorn a l'escola, tot el tema del que serien, doncs, bueno, en aquest cas, ajudes per llibres, per les quotes de l'AMPA, etc., ajuts sanitaris que també fem, i un dels programes, així diríem, més estrella, per dir d'alguna forma, no?, que considerem que és molt important, que és el de les targetes, perquè precisament és un programa projecte que el que fa és no estigmatitzar, en el qual la persona pot escollir lliurement quins són els productes que necessita per poder omplir el seu rebost, i que aquests productes, a més, poden ser productes frescos, cosa que, quan hem dit, aquests de la Unió Europea són productes secs, i aquí tot el que seria el tema, no?, de carn, peix, tot el tema de proteïna i verdura, doncs bàsicament no en tenim. Mm-hmm. Llavors, en aquest estat targetes, això es pot complementar, no? I aquí sí que tenim el suport, que també és important dir-ho, no?, de la Diputació de Tarragona en aquest cas, per poder portar a terme aquest projecte. Clar, aquestes xifres que comentava, diu, es mantenen malgrat la Covid, malgrat la pandèmia i malgrat les crisis successives que hem anat patint, però també denota una cosa, no?, que estem en una mena de situació cronificada. Pues sí, el que em dic, malauradament... No empitjorem, però no millorem. No, estem en un, bueno, un bucle, no? I per tant, tenim una bossa de la societat amb una situació de molta o extrema vulnerabilitat. Bueno, jo crec personalment, no?, que aquí també encara no estem en situació com en altres països, no?, de que d'alguna manera, pues, bueno, sí que hi ha unes mancances, però que, bueno, una mica en tots aquests recursos que disposem, que també tenen les administracions, que evidentment nosaltres també aportem en fons propis, perquè, clar, tot això que he dit abans, que també rebem aquestes ajudes de les administracions, sí que és veritat que nosaltres també ens obliguen moltes d'aquestes subvencions o convocatòries a aportar fons propis, que, tal com he dit abans, són aquestes aportacions dels socis i sòcies que ens ajuden també a posar. Vull dir que aquí, amb aquest treball o complicitat de tothom, no?, d'organitzacions com la nostra i nosaltres mateixos, com de les pròpies administracions i la publicitat, bueno, en aquest cas també la població, no?, o la societat civil, en aquestes aportacions econòmiques i empreses, doncs ajuden a que tinguem una situació de menys vulnerabilitat, o
hi ha més protecció cap a aquestes persones vulnerables del que en altres situacions, si no, no hi hauria. En aquesta línia del que estem parlant, i si ens centrem en infants i adolescents, tenen un programa fins i tot de berenar saludables que pretenen arribar precisament, si no m'equivoco, aquests nois i noies, infants, no? Per garantir-los almenys doncs un àpat al dia de qualitat. Bueno, nosaltres aquí també intentem fer una feina una mica també més integral, no? Perquè bueno, en aquests espais que també hem dit, no? També és un espai educatiu d'oci saludable i que a més, no? De que tota aquesta part, diríem, més qualitativa, també aportem aquesta part més material o aquesta part més de necessitats bàsiques, també de garantir doncs, que també hi hagi aquest berenar més saludable i que després des d'un punt de vista nutricional, dietètic, doncs, que també sigui equilibrat i que sigui correcte. Creu Roja, com dèiem, arriba pràcticament a tota la població. Un altre dels col·lectius que segurament han centrat doncs, la seva atenció en els darrers anys i que ha anat en augment, o almenys això és la sensació que tinc, i ara li pregunto al coordinador de Creu Roja, és el tema de la gent gran, i especialment la gent gran que viu sola, no? I que, en fi, els efectes de la pandèmia encara han estat especialment perversos, podríem dir. En aquest àmbit de la gent gran hi estan treballant cada cop més. Bueno, nosaltres aquí també parlàvem, no? Perquè moltes vegades quan parlem de la soledat no desitjada o no volguda, moltes vegades també ho focalitzem molt en la gent gran, i és veritat que la gent gran o el col·lectiu de gent gran ha patit molt en la pandèmia, perquè evidentment, i per desgràcia, ha sigut un dels col·lectius més afectats des d'un punt de vista sanitari, però sí que també denotem que la soledat no desitjada també afecta altres col·lectius més enllà de la gent gran, no? També. Llavors, que moltes vegades a les persones que pateixen algun tipus de vulnerabilitat, això no deix de ser una altra vulnerabilitat més sobrevinguda, no? I en el cas de la gent gran, doncs, bueno, el que hem anat també treballant molt és una vegada intentar anar readaptant-los una altra vegada a aquesta situació de normalitat postpandèmica des d'un punt de vista sanitari, no? A que tornessin a sortir de casa, a que tornessin a tindre uns hàbits, no? De, doncs, bueno, en aquest cas, relacionals amb altres persones, no? També doncs, bueno, del mateix col·lectiu o d'altres, i poder sortir una altra vegada doncs, bueno, al carrer i fer una vida normal i en el nostre suport doncs, a fer aquestes activitats que fem moltes vegades, que són activitats doncs, bueno, que es porten al carrer o que es fan doncs, bueno, treball de formació o treball també que fem més amb ells. No? Però també doncs, atenen altres col·lectius, vol dir, més enllà de la gent gran. No, el que volia dir en aquest cas, que no solament pateix aquesta soledat no volguda la gent gran, que però evidentment... Però Creu Roja se centra bàsicament en aquest col·lectiu, bueno, en aquesta bueno, franja. La gent gran, i també ens centrem en altres col·lectius perquè també ho pateixen, no?, la infància o aquesta població que dèiem en situació d'extrema vulnerabilitat, que és aquesta població, diríem, la població general, no? Mm-hmm. En aquest cas no parlem ni del col·lectiu, no?, ni de migrants o de gent gran o jove, sinó que, bueno, que les persones que també pateixen, no?, vulnerabilitats, totes són susceptibles també de patir aquesta soledat no volguda o no desitjada. Per anar acabant, Creu Roja, en fi, està en tants fronts, ho venim dient al llarg de l'entrevista, ara tornarà a les platges, no? Perquè l'atenció de vigilància i de control de les platges tarragonines la tornaran a fer en diferents municipis de la demarcació, a Tarragona Ciutat. Comencen aviat ja? Ho tenen tot a punt? Bueno, en principi les indicacions o els indicadors denoten que sí, que a Tarragona ho tornarem a fer aquest any. I, bueno, en principi, pues, està preparat ja el dispositiu per començar ara, no?, el mes de maig, també els caps de setmana poder obrir, donar atenció als tarragonins, tarragonines que vagin a les platges. Quanta gent hi participarà de Creu Roja? Ja ho tenen tancat, el número de bueno, professionals? Encara estem, però orientativament, sobre unes 50 persones. Uh-huh. Són les que tindrem el dispositiu de la ciutat de Tarragona. I parlant de platges, i parlant d'estiu, i parlant d'alguna manera d'esport, d'activitat física i de salut, vostès també treballen en aquest àmbit, no?, fent altres activitats. Creu Roja promou d'alguna manera doncs, els hàbits saludables amb diferents programes, amb diferents iniciatives. Bueno, nosaltres també tenim un programa de salut i d'alguna manera tot intentem també que vagi interconnectat, no? Entre aquestes iniciatives també des de l'àmbit de salut se treballa tot el tema de lo que són les zones de fred, en aquest cas hi ha la ona de calor, no? Que hem començat perquè també hi hem vist, no?, la situació que tenim derivada del canvi climàtic i les temperatures, no?, d'anar donant consells a la població més vulnerable, no?, d'aquestes situacions que es deriven climàticament, de com deuen
volen, no, pues, bueno, guarir-se o cuidar-se davant d'aquesta situació de quan hi ha les temperatures més elevades. I tal com hem dit abans també, amb el tema dels joves i els berenars saludables, pues, evidentment que quan també donem les targetes aquestes per cobertura de necessitats bàsiques, també sempre donem uns consells una mica de, que, bueno, pues, de quina tipologia de productes es tenen de comprar, que no es té de comprar, perquè, bueno, d'alguna manera, pues, també a l'hora de fer aquestes compres, pues, també se puguin, no, incorporar aquests hàbits saludables en el consum de l'alimentació. Com dèiem al principi de l'entrevista, avui és el Dia Mundial de Creu Roja. Ens acompanya Eduard Martín, el coordinador de l'entitat de la demarcació de Tarragona, assumit aquest càrrec ara fa 5 o 6 mesos. Li pregunto per acabar. Prioritats. Hem parlat molt del que estan fent ara. Prioritats o línies de futur? Continuar per aquesta línia, obrint, en fi, altres ventalls, altres programes, pensant a mig i llarg termini? Què és el que s'ha marcat com a coordinador provincial? Bueno, a veure, nosaltres aquí, jo a nivell personal, el que seguim són les directrius que marca l'Assemblea, no, General de Creu Roja. Llavors, aquí l'Assemblea General de Creu Roja ja ha determinat també uns àmbits d'intervenció i, bueno, i bàsicament són les línies que tenim, són les que estem també treballant actualment. Vull dir que tampoc hi ha grans variacions, no? En aquest cas, ja ho has dit tu, des dels joves, tot el tema del col·lectiu de persones migrants, refugiades, la gent gran i després la població en general en situació de vulnerabilitat, evidentment les dones, no? Tots els col·lectius que tothom tenim en ment, que són les persones, doncs, bueno, que pateixen vulnerabilitats i problemàtica en la nostra societat. I per la infraestructura amb la qual compta Creu Roja Tarragona en aquests moments, encara poden créixer en el nombre d'atenció a persones diverses de diferents col·lectius, o d'alguna manera l'entitat, en fi, ha tocat sostre amb totes les feines que fa? Bueno, nosaltres esperem i desitgem que aquests números baixin, no? Perquè evidentment penso que si no, com a societat o com a organització, no? Denota que hi ha algun tipus de fracàs. Vull dir, en aquest cas nosaltres d'atendre més persones, home, si són atendre més persones per ajudar-les a sortir de la vulnerabilitat, està molt bé, però vull dir que penso que en el desig de tothom estaria que aquest número de persones, no, cada vegada disminueixi i que hi hagi, evidentment, una societat més justa, més equilibrada i amb menys vulnerabilitats. Doncs amb aquest missatge ens quedem en un dilluns com el d'avui, 8 de maig, Dia Mundial de la Creu Roja, que hem compartit aquí al programa amb el coordinador de l'entitat a les comarques del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre, Eduard Martín. Moltes felicitats a celebrar aquest Dia Mundial de Creu Roja i bona feina. Pues bueno, moltes gràcies a vosaltres per donar-nos aquesta oportunitat d'explicar la feina que fem i una vegada més reiterar i agrair, no, el suport del nostre voluntariat, dels nostres socis, sòcies i evidentment del nostre personal també tècnic professional de la casa. Moltes gràcies i felicitats per la feina. Moltes gràcies. Avui Eduard Martín, el coordinador de Creu Roja a la demarcació de Tarragona, ha estat el convidat del Bon Dia Tarragona. Bon Dia Tarragona, amb el suport de Repsol.